Estem parlant amb el nou fitxatge del Futbol Club Barcelona, Ronald Koeman, el president del Futbol Club Barcelona, el senyor Núñez, y l'entrenador del Barça, el señor Johan Cruyff. Ahora me gustaría preguntarle a usted, señor Cruyff, primero, ¿cómo valora usted el hecho de que Koeman sea nuevo jugador del Barcelona? ¿Qué significa para el Barça que Koeman sea azulgrana? Yo creo que es un refuerzo bastante importante para nosotros, aparte de este poco más que lo tienen otros, y por lo tanto yo creo que siempre estoy hablando de cuestión de plantilla. Yo creo que la plantilla se refuerza bastante, porque ya ha dicho antes el presidente que hemos hecho una plataforma este año donde vamos a empezar y a partir de ahí queremos ir adelante. No queremos parar aquí, no queremos ir adelante. Y ese es uno de los fichajes que pensamos nosotros que nos podía llevar adelante. Una última pregunta. Me gustaría que le preguntase a Koeman, ustedes dos estuvieron juntos hace años en el Ajax, formaron un gran equipo, Koeman, Gullit, Van Basten, etc. ¿Qué significa para él, para Koeman, unos años después, volverse a encontrar con el entrenador que produjo aquel gran equipo? ¿Qué quieres que diga ahora? Él. Hij zegt dus dat we op een gegeven moment bij Ajax met z'n allen begonnen zijn, dat we een goed elftal hadden en noem maar op, dat soort dingen. En hoe je dan vindt dat je na zoveel jaren elkaar weer tegenkomt en dat we dus hier weer verder gaan. Het was, ja, bij Ajax was natuurlijk met een begin gezet. En het is altijd leuk als je in dat jaar lekker hebt gespeeld, fijn hebt gewerkt. Dat je dat gewoon voort kan zetten bij een andere club en dan moet je gewoon kijken hoe dat verder gaat. Dice que en el momento en el Ajax hemos iniciado una época nueva, también ahí. Y este año, aparte del entendimiento en un momento dado, ha pasado un año muy feliz, jugando con muy a gusto. Y ahora lo que espera es que siga esta línea y como este era solo para empezar, aquí terminar estos asuntos con muchos éxitos. De acuerdo, muchas gracias a todos. Thank you, good luck. Ja heu pogut veure la notícia del dia que estava al Camp Nou, el fitxatge de l'holandès Ronald Koeman per al Futbol Club Barcelona. L'any passat alguns clubs estaven interessats en mi, però jo em trobava bé a Holanda. Ara també estic bé a Holanda, però sóc un any més gran. L'any passat ho vaig guanyar tot, i per això crec que ara és el moment de fer un canvi esportiu. Jugar en un altre país, amb un altre futbol. Tinc 25 anys i és un bon moment pel canvi. Koeman é, sem dúvida, gran jogador. Koeman, un gran jugador i un dels millors d'Europa. El PSV perdrà la seva gran estrella i això ens entristeix. Però d'altra banda estem contents perquè ell sortirà guanyant amb aquest fitxatge. És una situació que havia d'aprofitar. Com certeza vai ser muito boa para ele e ele tem que aproveitar esta oportunidade. Koeman has developed himself the last 2 years in Eindhoven to a tremendous player, a European star player. Koeman s'ha consolidat com a gran crac en aquests 2 últims anys. Ha fet una gran progressió que l'ha fet convertir-se en un dels millors jugadors europeus. El terreny de joc és molt esforçat, té aptituds de líder i tàctica i físicament té una gran fortalesa. El seu xut és terrible. Com a persona té un caràcter força estable i no es desequilibra fàcilment. Jo crec que s'estan marejant unes quantitats molt grans i això fins a cert punt pot portar complicacions perquè en la plantilla se pot desfasar les quantitats. La diferència jo penso que és abismal, aunque també hi ha que pensar per contrapartida de que això també pot beneficiar als components de la plantilla. Que con Koeman se podrá aspirar a más todavía, ¿no? Es un gran refuerzo para el equipo. Del dinero de todo lo que se habla, pues naturalmente yo no tengo más que darle la enhorabuena, ¿no? A él, por lo menos, porque si hay gente que él ganará lo que la gente esté dispuesta a pagar, ¿no? Y si hay un equipo que está dispuesto a pagarle tanto dinero, pues no tengo más que darle la enhorabuena. I think so, yes, because Cruyff was training on Ajax Amsterdam. It was for that club. Crec que el meu estil de joc s'adapta bé al del Barcelona.
Aquesta temporada, l'estil de joc del Barça ha canviat molt. M'agrada. I el meu lloc de lliure, amb el número 4, li pot anar bé al meu nou equip. Puc jugar millor de lliure que no pas si hagués d'adaptar-me a l'estil italià. Vaig tenir problemes amb Cruyff quan jo jugava a l'Ajax i ell era l'entrenador, però no eren problemes greus, sinó els normals que puguin existir a un equip. Allò va durar 2 o 3 setmanes. Després ja em vaig sentir molt bé a les seves ordres. A totes les famílies sempre hi ha problemes. Aquests darrers dies han estat inusuals en la meva vida. Ara necessito més temps per dedicar-me a coses al marge del meu equip, pensant en el meu nou club. Tinc ganes que acabi tot aquest enrenou, però m'imagino que la setmana entrant, quan ja sigui del Barcelona, el desgavell continuarà. Més entrevistes, més reportatges, etc. Crec que tot això és normal, però a mi m'agafa de sorpresa. Let me tell you about a place somewhere up in New York ways, where the people are so gay, twisting the night away. Here I have a lot of fun, putting trouble on the run. Man, you find an old and young, twisting the night away. They're twisting. Everybody's doing great. Man, it's twisting, twisting the night away. Hit a fella in blue jeans who's dancing with a older queen. Cat's dolled up in a diamond ring, twisting the night away. I també dintre del reportatge heu pogut escoltar l'opinió de 2 jugadors del Futbol Club Barcelona, cas de Robert i cas de Chiqui Begiristain. Robert no semblava massa que li hagués fet massa gràcia, volem dir, el fitxatge de l'holandès Ronald Koeman per la desorbitada xifra de milions que se li van a pagar a l'estrella holandesa. Luis Milla, tú como principal afectado, porque como decíamos anteriormente, Ronald Koeman lleva también tu mismo dorsal y en principio es el hombre que debería ocupar tu puesto en el equipo. ¿Qué sientes cuando tú cobras una cifra como moderada y a Ronald Koeman se le va a pagar esa cantidad tan desorbitada de millones? Bueno, no siento nada. Siento que tengo que seguir trabajando este año. Tengo que seguir como estoy trabajando hasta ahora con mis demás compañeros y sacar el equipo adelante, como lo estamos sacando. Y luego cuando venga él, pues ya veremos a ver, ¿no? Y por lo del dinero, pues tengo que decir que, mira, él lleva ya muchos años jugando, ha demostrado la calidad que tiene y bueno, ahí está. Pero en teoría te vemos no muy preocupado, a pesar de que todo indica, o todo el mundo piensa, quizá las malas lenguas digan, que es el jugador que va a ocupar tu demarcación en el futuro Fútbol Club Barcelona 89-90. Bueno, puedo estar preocupado, ¿no? Pero lo que no puedo hacer es que, por ejemplo, se note, no sé, en mi forma de juego, o que yo baje en la regularidad que tengo en el equipo, o que me venga para abajo, ¿no? Moralmente. Tengo que seguir y luego cuando venga el año que viene, pues el míster dirá el que tiene que jugar, que en teoría es él el que tiene que jugar y bueno, luego siempre se pueden hacer muchas combinaciones, ¿no?